Avui s'ha aprovat el llibre quart del Codi Civil referent a successions. Aquesta llei és molt important pel dret civil català i s'ha aconseguit des del grup parlamentari de Convergència i Unió que es mantinguin els grans principis del dret successori de Catalunya. Per tant, hem votat a favor, però hem aconseguit que el projecte inicial canviï de cap a peus. Pels juristes que coneixen el que és el seu contingut, que estiguin tranquils. S'ha mantingut tot allò que en matèria d'herències, en matèria de testaments, en matèria de relacions de la família, tot això s'ha mantingut. I el que hem fet és algunes innovacions referents a l'ús de fiu individual o a algunes modificacions de la legítima.